Hola, benvingudes. El passat mes de desembre es va estrenar el documental Febrero, el miedo de los galgos, una producció de Joaquín Tell Films que ha comptat amb la col·laboració del voluntariat de l'ONG Sos Galgos. Aquest llargmetratge, que ha comportat 2 anys de treball no remunerat, s'ha fet amb la finalitat de mostrar la realitat de més de 50.000 galgos al nostre país. A través de la Mila, una femella rescatada a Andalusia per l'ONG Sos Galgos i que troba una llar de debò a Barcelona, se'n relata com és, en el millor dels casos, la vida de milers de llebrers al nostre país. El documental, molt complet, compta amb testimonis dels mateixos galgueros, de voluntariat de les protectores i de treballadors de gosseres municipals d'arreu del sud de la península. També compta amb una banda sonora molt cuidada, composta per Ricard Latorre. Avui conversem amb la seva directora, la Irene Blanca. Benvinguda, Irene. Gràcies, Helena. La Irene ha vingut acompanyada de la Perla. Suposo que ens la voldràs presentar i ens voldràs parlar una mica de la seva història, tot i que s'està portant molt bé. Pobreta, té molta por. Sí, la Perla no és la protagonista del documental, que, com has mencionat abans, és la Mila, però és un altre cas també de típic d'abandonament, perquè el llebrer és un gos explotat per la caça, la caça de la llebre, i en la majoria dels casos són abandonats quan tenen 3 o 4 anys. I a la Perla la vaig conèixer durant una de les escenes del rodatge del documental, on es veia com entrenaven els llebrers. I em vaig enamorar d'ella, i quan em vaig enterar que l'abandonaven, doncs vaig aconseguir adoptar-la. I va superant l'esposa a poc a poc. La Perla, tot i que encara té molta por, podem dir que ha tingut molta sort. Bé, sí, la gran majoria de... Jo crec que la gran majoria de llebrers no tenen un final... el final digne que es mereixen, i no sabem què passa amb ells, perquè la cria és indiscriminada i només una part d'aquests llebrers són rescatats a través d'ONGs, que n'hi ha moltíssimes, a l'estat espanyol, especialitzades en el rescat del llebrer, i doncs aquesta minoria de gossos doncs tenen una segona oportunitat a la vida doncs poder connectar amb els éssers humans, poder tenir una llar, una família i una vida feliç. En primer lloc, t'hem de felicitar i donar les gràcies per aquest documental que és tan necessari al nostre país. Però la primera pregunta, per lògica, ha de ser: com vas decidir emprendre aquest projecte? Perquè d'entrada és un tema molt esfereïdor per a moltes persones. Segurament molts, el que haurem vist o el que haurem sentit a parlar dels llebrers és molt esfereïdor. Com va començar el projecte? Jo tenia moltes ganes de fer un primer projecte documental, de dirigir un primer documental, però estava una mica a l'aguait del tema. Sabia que volia que tingués a veure amb la protecció dels animals, perquè feia poquet havia adoptat a un gosset d'una gossera, i vaig descobrir tot un món nou, no?, a l'adoptar-lo, vaig empatitzar molt amb ell, estic construint una relació molt xula amb ell, i al descobrir aquesta relació amb el meu primer gos, vaig decidir que volia que fos un tema de dignificar al màxim com són els gossos. I llavors, un dia, de forma gairebé casual, vaig llegir un article en una revista, una entrevista a la presidenta de Sos Galgos, Anna Clemens, on ella explicava la situació actual dels llebrers del nostre país, bueno, a l'estat espanyol, i vaig quedar en xoc perquè desconeixia la situació, perquè desconeixia el número de galgos que es creu que són abandonats anualment, i vaig trobar que era tan greu la dimensió de la tragèdia que vaig saber, vaig ser una decisió emocional, vaig saber que el que jo havia descobert a través d'un petit article, doncs que ho podia extrapolar a un altre format, que en aquest cas l'audiovisual, i ho vaig tenir claríssim, que volia fer un documental explicant, descrivint com és la vida d'un llebrer des de l'inici fins al final, tinguin o no tinguin sort de ser adoptats per una ONG. I la tasca, durant aquests 2 anys de període de temps que ha durat el rodatge, ha estat més àrdua o has trobat més facilitats? Perquè sembla, tal com es reflexa en el documental, que és una pràctica bastant normalitzada. Mira, ha estat, per desgràcia, molt, entre cometes, fàcil de trobar aquest material, perquè
Per un costat, el col·lectiu Galguero, que practica la caça de la llebre, no es veuen ells mateixos com explotadors o com maltractadors, per tant no tenen res a amagar, i a mi em van deixar filmar el que vaig voler, vaig filmar una caceria, vaig filmar un entrenament, i ells no qüestionen aquestes pràctiques com a maltractament. Per tant, per aquesta banda va ser fàcil rodar. La part més difícil, està clar que com qualsevol documentalista, és filmar el patiment d'altres éssers i no aturar-ho en aquell moment. Clar, et qüestiones si és ètic, si no, però saps que aquelles imatges tindran un ús molt important i un missatge important en un documental que pot canviar la consciència o pot canviar la situació a llarg termini dels llebrers. Per tant, no diria que va ser difícil trobar el material, rodar-lo, ni el procés en si, perquè vaig trobar moltes persones del camí que van ajudar. Potser el més difícil va ser el filmar-ho en si, i com ser testimoni del seu patiment. Des de l'estrena heu cedit perquè es puguin fer projeccions tant a escoles, a protectores, fins i tot a un centre penitenciari a la Roca del Vallès, al centre de Quatre Camins. Quina resposta esteu obtenint en les projeccions, doncs, en centres educatius o aquests llocs on heu arribat, o en col·lectius de protectores d'animals? En general, com a primer documental que hem fet, Wagging Tail Films, estem molt sorpresos de la rebuda. Fins i tot quan vam estrenar el Cinema Girona, aquí a Barcelona, va estar en cartell un parell de mesos i s'omplia la sala a cada passi, i això ens emocionava perquè és un projecte independent, fet amb molts pocs recursos, autofinançat, com deies, i ens va motivar molt veure que hi havia tantíssima gent interessada en veure'l, en compartir-lo, en saber més, en descobrir com és la vida del llebrer abans de l'adopció. I això ja ens va donar molt impuls per dissenyar una distribució a la nostra mesura, perquè clar, no hi havia recursos econòmics, i vam decidir que un cop passats els passes els cediríem de forma gratuïta per tot l'estat espanyol, i això ho vam fer fins al febrer. I es van fer, en total, van fer com 70 passes per tota Espanya, a zones on es practica la caça de la llebre, i això va ser una gran motivació, veure que realment tenia una funció social el documental, i com que no era sostenible allargar-ho perquè no era remunerat, vam canviar i vam fer el que tu comentaves, que nosaltres anomenem gira educativa, on cedim a tothom que ens sol·liciti el documental de forma gratuïta, cedim el projecte, si es tracta d'una escola, si el passi té lloc en una biblioteca municipal, si es tracta, com deies, d'un centre penitenciari, és a dir, si hi ha un component educatiu darrere, llavors el continuem cedint fora de la gira. I l'altre, no sé si, bueno, fa uns dies vam anar a Quatre Camins, un centre penitenciari, que ens vam convidar, vam celebrar un passi, i és molt gratificant el veure com eren les reaccions de les persones que el van veure, què opinaven elles, justament, sobre quina era la seva empatia cap als gossos, quines peces els despertava. I va ser molt interessant, i les preguntes que van fer també van ser molt interessants. És molt satisfactori veure que toques les emocions de les persones amb un missatge que hem intentat que no sigui manipulador ni sensacionalista, i que canvien les coses, o la visió que tenim dels llebrers va canviant a poc a poc. I de les diferents ciutats on s'han fet projeccions, potser aquí, per exemple, en el cas de Barcelona, molt poca gent coneix aquesta pràctica perquè no és pràcticament on és habitual, però hi ha zones que sí. Les repercussions han estat diferents segons la ciutat? Nosaltres hem al·lucinat perquè s'han celebrat passis per tot Espanya, fins i tot a les illes. I sí que és veritat que potser a zones on es practica la caça, la promoció que la feien persones voluntàries a les quals nosaltres cedíem el film, elles pues, imprimien quatre pòsters, anaven i feien publicitat a les, pues, a les ràdios locals, als diaris locals, segons amb qui es trobaven, doncs no els ajudaven en la promoció perquè potser ells mateixos eren caçadors. Clar. Llavors, és l'únic inconvenient potser que hem trobat, però també s'ha passat en zones caçadores, el documental, amb molta gent de zones caçadores que fan servir el galgo, el llebrer, l'han trobat com una eina clau per que arribi al seu poble aquest document. I molts l'han demanat. O sigui que no et puc dir que hagi estat només un punt d'interès, zones on no hi ha la caça, sinó gent animalista
i que estima els animals i que no vol veure els llebrers patir, ens han demanat i s'han organitzat, encara que hagin estat la minoria, per fer un passi al seu poble, encara que fos caçador. El passat mes de març fins i tot es va fer una projecció al Congrés dels Diputats de Madrid, sí, la institució que elabora la legislació estatal, i va ser promoguda per l'Associació de Parlamentaris en Defensa dels Drets dels Animals. No sé si aquesta projecció va ser com un primer pas a que hi pugui haver un canvi legislatiu que sigui més eficient per poder protegir els llebrers. Estic convençuda. És, en primer lloc, és una primera iniciativa on persones de diferents àmbits polítics, més directament animalistes, en el nostre cas audiovisual, ens hem unit, i és una iniciativa que té com forces unides. I a més va ser una celebració molt xula, on es va passar una versió reduïda del documental, es va fer una proposta de canvi de llei, on va participar moltíssima gent, a més estava l'assemblea plena, va ser molt emocionant com a primer fòrum, i sí, molt esperançador, esperem que un primer pas, i tant. També el documental s'ha pogut visionar subtitulat a diferents idiomes de l'àmbit europeu. No sé si s'han començat a fer projeccions en altres països, donat que no només Europa, sinó ja crec que podem dir a tot el món occidental, el nom d'estat espanyol, pel moviment animalista i fins i tot més enllà, ja és sinònim d'endarreriment, d'aquell país on encara es mantenen costums cruels amb els animals. S'està intentant arribar a altres països? O ha tingut alguna repercussió especial? Nosaltres hem rebut mails de moltíssims països, des d'Argentina, Colòmbia, fins a països europeus, Holanda, França, Anglaterra, i tots d'ells, doncs, la majoria dels casos han estat organitzacions animalistes que ens han demanat si podien ells generar esdeveniments utilitzant el documental. Perquè no hi ha una distribuïdora, no hi ha ningú posant diners perquè aquest documental pugui arribar a un circuit comercial. Llavors, a través d'iniciatives tant d'ONGs com privades, el anem movent a poc, però clar, no és... Sí que ha arribat gràcies a que està a Filmotec, que és una plataforma online, i com que hi ha l'opció de veure-la amb els subtítols en anglès, doncs arriba a tot el món, perquè està la versió original i la versió amb subtítols en anglès. Però és impracticable el fer una gira o una distribució comercial a nivell europeu o mundial. Per arribar a aquest punt, ara estem en la fase d'intentar fer tots els passos perquè arribi al sistema educatiu de l'estat espanyol, perquè la gent de diferents punts del món el pugui veure online a Filmotec. També volem aquest mes de juny intentar vendre'l a algunes televisions perquè arribi també al format televisiu. I finalment, quan acabem tot aquest procés, que és la primera vegada pel qual passem també, perquè és el nostre primer documental i està sent una experiència molt enriquidora, llavors sí que el publicarem de forma gratuïta, potser el febrer que ve, encara no tenim la data confirmada, perquè a tot el món es pugui veure. Estem fent els passos doncs, que s'han de seguir dintre d'un circuit perquè sigui un projecte sostenible. És una notícia molt esperançadora, això que ens expliques. El tema, per exemple, el terme llebrer, en català ens desvetlla que el llebrer és el gos que s'utilitza per caça de la llebre. Ja moltes persones no coneixien la paraula en català, no? És més habitual fer servir la paraula galgo. Hi ha algunes altres races, a més dels llebrers, que són utilitzades també per la caça? Hi ha algun altre tipus de gos que compti també amb una problemàtica tan específica com és el cas del llebrer? Clar, és molt típic el podenco, no sé com es diu en català, tu ho saps? No. El podenco és un gos que també es fa servir per la caça i no necessita córrer en camps tan oberts com el llebrer, sinó que geogràficament pot caçar en terrenys més irregulars i la seva vida com a caçador, o sigui, és més llarga. El problema amb el llebrer és que ells potser són utilitzats fins als 3-4 anys, llavors perden potència i velocitat i són abandonats de forma massiva, que és un dels problemes que hem exposat en el documental, i en canvi el podenco, que també pateix moltíssim el tractament i que també hi ha fins i tot ONGs especialitzades en ells,
perquè també pateixen moltíssim abandonament. La seva vida caçadora, la del podenco, és més llarga, fins a 7 o 8 anys poden ser caçadors. Jo crec que la relació amb el caçador, crec que en general és una mica més empàtica. Els galgueros que hem conegut tenen menys empatia i els és més fàcil abandonar els seus gossos. I parlant dels galgueros, hi ha un moment en el documental que apareix una escena mentre s'està caçant. I una de les coses que, almenys a mi personalment, més em va impactar és que en la caceria hi van tant dones com nens. I tant. Quan en molts casos potser moltes persones teníem un perfil molt concret de qui era el galguero, no? Potser hauríem de trencar tòpics en aquest aspecte. La majoria, sempre s'han de trencar prejudicis, però tot i així, en general, és una pràctica que té lloc sobretot en l'àmbit masculí, és a dir, que hi ha més homes que la practiquen, homes de 30, 40, 50 anys, però aquests homes porten a les seves dones i els seus fills. I en molts dels casos les dones s'aficionen, però són la minoria, i també pots trobar dones caçadores. Però són la minoria. Tot i que en el documental una de les nostres caçadores és una dona, la que vaig fer una mica de seguiment i vaig entrevistar. Per tant, sí, s'han de trencar prejudicis perquè a zones on es practica la caça, tant els nens com els avis com les dones, crec que hi ha una part de... una vinculació identitària. Ells senten que allò és seu, és de la seva terra, que és alguna cosa que la seva mare, el seu pare, el seu avi ha practicat, i hi ha aquest component, entre cometes, tradicional, que justifica que continuïn fent-ho. I un altre dels moments més impactants del documental és una entrevista a un treballador d'una gossera que afirma que quan es porta el llebrer a la gossera per abandonar-lo, el nen no plora i que això no hauria de ser normal. Per exemple, en el que és el meu entorn familiar, crec que mai ningú hagués tingut l'acudit de portar-me de cacera. Però segurament si s'hi porten els nens ja des de petits, això comença un procés d'insensibilització, de veure el llebrer com una eina de caça i prou. Suposo que això és un fet molt important. Clar, està clar que tots els nens, el seu referent són els seus pares i ells, i tots imitem comportaments, o si no els imitem, els validem. És molt difícil que un nen petit posi en entredit l'actuació d'un pare, no? I sí, està clar que hi ha una insensibilització, com tu deies, però és també aquest un dels motius pels quals em motiva fer aquest tipus de feina, no?, amb el documental, com el que comentàvem de la gira educativa, perquè el film, per exemple, el vam cedir en una escola, en una zona caçadora, i una de les nenes que el va veure, el seu pare, era caçador, era galguero, i va veure el documental, i aquella mateixa nit va tenir una conversa amb el seu pare i va posar, com dèiem, en entredit aquesta pràctica. Va tenir una discussió amb el seu pare i li va dir que no li semblava bé, una nena, en una zona caçadora. És a dir, que sí que hi ha... És molt difícil trencar amb limitació de patrons o d'apropiar-te de les pràctiques dels teus pares, però sí que hi ha esperança en l'educació i en el compartir coneixements a l'escola, a la tele, a internet. Tot i que en aquesta península, per moltes persones, els galgos malauradament siguin considerats com eines de caça i prou, aquí tenim a la Perla, que s'ha portat molt bé. Pobreta, té molta por aquí en el parc. En altres països, els galgos són considerats animals de companyia excel·lents. I tant, és que ho són. Suposo que tenen moltes virtuts. Què podríem dir sobre ells? Quines virtuts tenen i per què ens hauríem d'animar a poder adoptar un galgo? En primer lloc, no començaré dient les seves virtuts, sinó trencar amb aquests tòpics, aquests prejudicis que el llebrer té, com són animals amb molta por, està clar, ella té molta por, però té un passat molt traumàtic, com era entrenada lligada a un vehicle a motor, com va ser abandonada i apartada dels seus germans i del seu amo quan ja no era vàlida. Aquesta por és justificada i és un trauma que amb carinyo i amb amor ells, un cop són adoptats, poden superar, amb temps i amb paciència. És a dir, que el tòpic de que, ui, el llebrer jo no l'adoptaré, que són gossos que tenen molta por, hi ha un perquè gairebé
genètic, no? De generació rere generació han estat explotats i abandonats, i a poc a poc és molt gratificant veure com la van superant. Per tant, aquest no seria un punt negatiu, sinó seria un punt motivador per a la persona que volia adoptar. Després són animals molt divertits quan estan a casa, molt fins i tot insolents, els agrada molt... són molt juganers i són molt independents, també. No, és una mica... Moltes persones diuen que el llebrer és una mica gat, perquè té aquest punt de... No vindré per portar-te la piloteta, saps? Si tu m'ofereixes alguna cosa que a mi m'interessa, vindré, i si no em quedaré aquí estirada, que estic superbé. O sigui que són molt... I són molt agraïts. Realment, quan tu adoptes un animal que ha patit tant com un llebrer, és tan satisfactori veure que els estàs donant una segona oportunitat i que tindran una vida feliç plena. No ho sé, és molt difícil d'explicar, però és molt bonic. Jo, tothom que vulgui adoptar, aconsello el llebrer, perquè és un gos que dorm moltíssimes hores, que pot viure en un pis, que és molt tranquil, que pots tenir en general a la ciutat i que amb paciència pot superar totes les seves pors, i és un company genial fins al final de la seva vida. Quan l'espectador finalitza el documental, finalitza el visionament, se sent profundament emocionat. Però normalment els mitjans de comunicació, el poc temps que dediquen als galgos, normalment el dediquen a un sensacionalisme, que malauradament els mitjans de comunicació al nostre país ens hi tenen acostumats. Com es pot fer un documental sobre un tema tan esgarrifós sense caure en aquest sensacionalisme? Hi ha diverses maneres. Una d'elles és, tu pots explicar una situació en paraules o amb imatges. Certes coses que són... Moltes persones busquen les imatges fortes per explicar allò. En aquest cas, nosaltres el que hem fet és, el que era més fort, potser ho hem explicat en paraules, o en comentaris, o en certes situacions, però no hem anat a buscar la imatge explícita, perquè hem volgut que també pogués ser utilitzat amb... Ai, estic patint per la Perla. Pogués ser utilitzat també per nens, en una gira educativa. Perla, no tinguis por. Perdona, m'he perdut una mica de la pregunta. És que està tremolant. Sí, és que em sap greu. Et deia com... Quina perleta? Sí, és que a mi em fa patir també, eh? Bueno, la deixem. Bueno, és com es pot fer el documental sense caure en el sensacionalisme, exacte, no? Que normalment a la tele doncs, et posen les imatges dels galgos penjats. Clar, exacte. Per un costat hem evitat aquestes imatges explícites que existeixen però que no volíem anar cap aquí, que creiem que es podien explicar en paraules. I per una altra banda, volíem explorar el camí de dignificar al màxim el llebrer, explicant quin era el seu caràcter, quin era el seu passat, com podia arribar a ser el seu futur, què podien aportar-te a tu, què podien aportar-te ells a tu. Hem treballat una miqueta, en el cas de la Mila, aquest exemple de gossa que és abandonada, rescatada per la ONG Sos Galgos, després adoptada, finalment veus al cap de... Doncs, crec que són 6 mesos, quina ha estat la seva evolució. Veient un cas, això inspira molt, perquè veus tota l'evolució en un projecte, que el veus en una hora, i t'entren moltes ganes de tu també ser part, no? d'aquest canvi de consciència, de tu també ser part d'aquesta ajuda, i pots fer-te casa d'acollida o pots adoptar un llebrer i viure-ho en primera persona. I crec que el documental ha animat a molta gent a fer-ho. Vull pensar-ho, sí. Tant de bo que sí, segur sí, que sí. Segur. La banda sonora hi té un paper molt especial. És una banda sonora composta per en Ricard Latorre i fa que es pugui connectar amb la mirada del galgo. Què fa que aquesta mirada sigui tan especial? És molt difícil descriure en paraules la mirada d'un gos en general i d'un llebrer, però... per un costat, la banda sonora volia connectar amb les emocions dels gossos, és a dir, com que ells no poden utilitzar les paraules, que fos la música la que ajudés a, com a mínim, la meva interpretació del que eren els seus sentiments, no? o les seves emocions. I per això vam fer una banda sonora molt minimalista, molt acurada, vam intentar que no fos sensacionalista, sinó que fos bonica i continguda, perquè la gent pogués com obrir del tot els ulls i veure la bellesa i la magnitud de la tragèdia, no? dels llebrers. I sí, el Ricard
que és un bon amic, va fer la banda sonora també de forma altruista i crec que funciona molt bé perquè ajuda a comunicar doncs, la por que ells tenen en un moment donat, l'emoció a través de la música. I sí, és molt difícil, no et puc contestar. És com si em preguntes què és l'amor. En paraules, amb una frase, és molt difícil descriure la mirada d'un llebrer. Jo el que sento amb les seves mirades és que són éssers que es mereixen molt més del que ara mateix estan vivint. Estan en una situació deplorable i són molt invisibles. I jo crec que hem de fer cas a aquesta mirada perquè diu moltes coses. I si tu fas cas a aquesta mirada, doncs estàs perdut perquè acabaràs adoptant, acollint, però bueno, sí. La productora Wackington Films està molt compromesa amb les causes solidàries. En el futur teniu previst fer algun altre tipus de documental en defensa del medi ambient, d'altres animals o de qualsevol altra causa solidària? Per suposat, l'essència de la nostra productora és aquesta, enfocar les nostres produccions cap a la defensa del medi ambient i sobretot cap a la defensa dels animals. Igual que hem fet en Febrero, el Nido de los Galgos, que hem vist que ha tingut una gran acollida, que ha despertat consciències, que ens ha fet sentir molt realitzades també com a professionals, veure que podem ajudar, no?, en aquest nivell. No tenim cap altre camí que continuar per el camí que hi hem encetat, que és el de continuar generant no només documentals que siguin de defensa cap als animals o fins i tot cap al medi ambient, que això ho farem segur, sinó extrapolar-lo a tots els àmbits, és a dir, també al món de la publicitat, el compromís, la defensa dels animals, ajudar a la part més corporativa, de creació de webs, de creació d'espots, a totes aquestes plataformes animalistes, empreses que comencen, que tenen aquests nous valors, amb qui podríem connectar i oferir-los aquest valor afegit, no, igual que hem fet en Febrero, doncs fer-ho amb la campanya que ells vulguin com a professionals que som del sector audiovisual. I sí que és veritat que en aquest sector concretament falta encara una miqueta d'empenta, no, que la imatge encara és una mica... no se li dona prou importància i realment les imatges, els espots, totes les campanyes visuals poden ser molt fortes si estan fetes pensades, amb el cor, fetes per professionals i volem aportar això, que crec que ara és un bon moment per oferir això. Irene, és un goig sentir-te parlar. M'enrotllo molt. I és molt esperançador tot el que ens has explicat. No sé si t'agradaria fer algun comentari més que es pugui dir sobre el documental o sobre els projectes que teniu en el futur? Em sembla que ho hem dit tot. Crec que potser el que ara em ve de gust dir, no sé si és el més important o no, però per tancar és... per mi fer aquest documental, Febrero, el Nido de los Galgos, fer un documental era un somni i portar-lo a terme, que hagi tingut l'èxit que ha tingut, veure com està ajudant, com s'està portant a les escoles, com està generant un networking al voltant que pot ajudar amb altres projectes, en altres possibles documentals. Això ho recomano a tothom perquè és un projecte que va néixer com a projecte personal i autofinançat i ha esdevingut com el catalitzador de la creació d'una productora, com el catalitzador de molts altres projectes paral·lels. O sigui que jo animo a tothom des d'aquí que si tens aquesta cosa que vols fer, que vols ajudar, pots portar-ho al terreny professional i fer allò que creus i allò del qual tens talent. No sé si m'explico. Perfectament, moltes gràcies i moltes felicitats. A vosaltres. Endavant i molts d'èxits. Gràcies, Helena. Gràcies.